Hola, com esteu? Avui parlarem de canvi climàtic. Sabeu que ara està de moda polaritzar amb aquest tema. Polaritzar, és a dir, barallar-nos, vull dir, per aquest tema, si existeix, si no existeix. Tenim per una banda els negacionistes, els que diuen que no existeix, i hi ha també els que ho fan servir políticament exagerant moltíssim certes coses. Uns i altres ens utilitzen a tots pels seus interessos. Què vull dir amb això? Vull dir que si voleu saber exactament què passa amb el canvi climàtic i ho voleu fer d'una manera no política, com ho faria, per exemple, un investigador universitari, deixant de banda els interessos polítics, la millor conferència que en aquests moments tenim en relació amb aquest tema es va fer fa uns mesos a Santa Cristina d'Aro, al poble de Girona. En aquell moment governava la Generalitat encara Esquerra Republicana i la va patrocinar aquella conferència el Partit Verd, però no era un acte electoral a favor del Partit Verd, no es presentava a les eleccions de Santa Cristina d'Aro. Va ser un acte divulgatiu, no partidista. Aquesta conferència, ara, en aquests moments, s'ha convertit en un dels materials pedagògics per gent que vol iniciar-se en conèixer de què va això del canvi climàtic, més ben fets i més ben explicat, més pedagògic dels que fins ara s'han fet a Catalunya. Resumint, si algú us parla de canvi climàtic, tant si és per negar-ho com si és per fer política a favor del PSOE o de qualsevol altre, la resposta és no m'atabalis i mira aquest vídeo. Amic meu, et passo l'enllaç. I ja està. Li passeu a l'amic, a l'amiga, l'enllaç del vídeo i quedeu com uns autèntics senyors. I a més de quedar com uns senyors, ajudeu a companys i amics a formar-se d'una manera correcta en relació amb aquest tema, igual com passaria si estiguéssiu asseguts a una classe d'un màster universitari on un professor o una professora d'aquests top, dels millors de nivell mundial, estigués impartint una classe de canvi climàtic. Doncs res més. Com he dit, aquesta conferència va ser gentilesa del Partit Verd i tingueu en compte que és llarg. Dura aproximadament 1 hora i 40 minuts. De fet, jo us diria, o us aconsellaria, que si avui no disposeu de temps, el mireu amb calma un altre dia perquè val molt, molt la pena. Fins aquí avui. Ens veiem el pròxim divendres, aquí al Primer Canal, amb una altra notícia efervescent. Endavant vídeo! El 2010, Nacions Unides buscava entitats observer, que vol dir aquelles entitats que fan arribar al territori totes el que després se converteix en directives, en reals decrets, en lleis que hem de complir. I la feina dels observers és negociar a les negociacions del clima, a les famoses COPs, conferències de les parts de canvi climàtic, que sempre a final d'any hi ha una reunió que és molt important, però que és conseqüència de la feina que fem durant tot l'any. Des de Barcelona som l'entitat observer a nivell de l'estat espanyol i canalitzem tota la informació cap a les empreses i viceversa, les necessitats de les empreses cap a Nacions Unides, en aquest cas. Vinga, Nacions Unides no ens deixa parlar ja de canvi climàtic i ja no ens deixa parlar de crisi climàtica, que és el concepte que teníem fa 3 o 4 anys. Ara parlem d'emergència climàtica, perquè realment és una emergència i per molt que féssim tots els que estem a nivell europeu o a nivell local, serà molt difícil aconseguir que baixéssim i reduíssim les emissions. Nosaltres sí que les reduïm, però a nivell mundial les emissions no paren de créixer. Hi ha una sèrie de països emergents que estan creixent molt. La gent, quan dic això, sempre pensa en els grans, les fàbriques que tenim al món. Pensem en la Índia, pensem en Xina, però en realitat els que més ens preocupen són una sèrie de països que ningú els nombra i que s'estan convertint en uns grans emissors, com per exemple la República Islàmica d'Iran o zones del planeta com per exemple Mongòlia. Llavors la gent et diu, però no pot ser, a Mongòlia viuen en jurtes, van en cavall. A Mongòlia, igual que a l'Iran, hi ha molts pous de petroli i de gas mal segellats. De manera que les 24 hores del dia, els 365 dies de l'any, estan emetent
metà. I això fa que les emissions continuen pujant any rere any. Llavors, emergència climàtica és el primer concepte que hem de tindre clar i a l'eix, si passes... Això és la situació actual, espera, que així, si no, no ho veig jo. La situació actual de les emissions passa a la següent. Això és un vídeo, fica-lo en marxa. Si us fixeu, a baix hi ha l'any 1750, que ha començat a canviar, i al costat hi ha un altre número que va girant, que són les milions de tonelades que es fan en aquell any a nivell planetari. Llavors, el mapa, el que veieu és que ha anat pujant una sèrie de colors, de tonalitats, un pam, m'has dit un pam. Estem a l'any 1950, 1960, veiem que hi ha quasi 4.000 milions de tonelades, veiem que les emissions es produeixen a tot el planeta i la idea era aquelles zones que hem començat, que era on ja va haver la revolució industrial a països com els Estats Units i sobretot a Anglaterra. Fica l'altre vídeo, a l'eix. És a dir, nosaltres aquí, amb el vídeo anterior, el que hem vist eren 350 anys i que a tot el planeta es produeixen emissions. Fixeu-vos en aquesta, la fetge que fica a baix, 2006, el 01, mes de gener, el dia 25 en aquests moments. Això són les emissions que l'any 2006 i tots els anys se repeteix exactament igual, es generen a nivell planeta i com es mouen. Moltes persones estan acostumbrades a veure o a conèixer com es mouen, per exemple, les corrents marines, però ara aquí el que estem veient és com es mouen els gasos a nivell de tota la Terra. Estem al mes de març, veiem una gran concentració de gasos, que són aquests colors vermells, ataronjats, que hi ha a l'hemisferi nord. Quasi podríem dir que a l'hemisferi sud, excepte el tema del transport, se produeixen molt pocs gasos amb efecte hivernacle, però el que és molt significatiu i que passa tots els anys, o sigui, no importa que sigui el 2006, perquè és una rèplica de tots els anys. El que és molt significatiu, mireu, ara estem al mes de maig i puntualment comencem a veure com ja no està tan concentrat el color vermell ni l'ataronjat a l'hemisferi nord, estem al mes de juny, i arribarà un moment en què l'estiu de l'hemisferi nord, veurem com tots els gasos que teníem amb efecte hivernacle quasi podríem dir que han desaparegut i que veiem perfectament totes les costes o els països com Canadà, com al nord d'Europa. Ara estem al mes de juliol, sí que veiem al centre d'Àfrica unes taques vermelles, és perquè és l'època en què es cremen tots els prats perquè després amb les pluges pugui tornar a sortir l'herba pels herbívoros. Estem al mes d'agost i veiem perfectament al nord d'Europa, tota la zona de Mongòlia, de la tundra russa, perfectament Canadà, Alaska. Estem al mes de setembre i ara, conforme anirem entrant altra vegada en l'hivern, a l'hemisferi nord, ens trobarem en una situació que és exactament igual com la que teníem al principi. És a dir, d'alguna manera la conclusió és l'atmosfera cada any es neteja, almenys a l'estiu a l'hemisferi nord, i tornem a produir aquests gasos que tornen a omplir els mesos d'hivern la part nord del planeta. Llavors, si jo us fes una pregunta una mica ràpida, què penseu que passa als mesos d'estiu que desapareixen aquests gasos? És a dir, quin tema pot hi haver que fa que realment desapareguen? La realitat és que les grans masses boscoses que tenim al planeta, sobretot la tundra russa, Canadà, Alaska, quan són arbres que a l'hivern no tenen fulla, quan arriba la primavera trauen les fulles i per a créixer i aquelles fulles fan la fotosíntesi, que necessiten els arbres per créixer, menjar-se tots els gasos que per nosaltres tenen un efecte hivernacle i en resposta el que et donen és oxigen, que és el que fa la fotosíntesi. És a dir, que qualsevol massa arbòrea, qualsevol arbust o qualsevol arbre fa la feina de netejar tots aquests gasos un cop a l'any. D'aquí la importància de mantenir els boscos, de que quan se cremen els poguéssim reforestar o que tinguéssim uns boscos sans, que el que ens passa a Catalunya no és que hem de reforestar, el que necessitem és limpiar el sotobosc i que els exemplars que quedin realment facin la fotosíntesi. Llavors,
Fica la següent, Aleix. Això és un vídeo, ja t'aviso, Aleix, l'haurem de veure 2 vegades perquè és molt ràpid. Abans de ficar-lo en marxa, vull que us fixéssiu. A la part d'allí hi ha una sèrie de països que el de dalt de tot és Estats Units. Fixeu-vos l'any, és l'any 1850. L'any 1850 Estats Units era el país més emissor del planeta. Però el que emitia, si mirem els números a baix, estava quasi entre 200 i 250 milions de tonelades. 250. Llavors, el segon és Anglaterra. Estos dos són els països on va començar la revolució industrial, evidentment eren els més emissors. A l'any 1850 fica el vídeo en marxa i ara, a l'any 1890, a l'any 1900, a principis dels 900, aquesta gràfica es mou en les 3 coordenades de manera que els països van pujant i baixant conforme es converteixen en més o menys emissors. Pareix que vagi marxa atrás les emissions, però el que passa és que estan creixent les tonelades. Estàvem a 200, si us fixeu, ara estem a 1.200, i l'any estem a l'any 1890. Anirem veient, en ficar-lo una vegada a l'eix ne tindrem prou, perquè em pensava a vegades va més ràpid, però ja va bé. Xina està amb el lloc 6, veieu allà al costat de Rússia, Rússia puja a França, la Índia... Xina és molt petita al costat de les emissions que genera Estats Units, estem a l'any 1930, fixeu-vos les tonelades com van pujant, estem a 3.000, fa un moment estàvem a 1.000, les diferents coloracions que tenen cada una de les franges són els diferents gasos que produeixen aquest efecte hivernacle. Tenim a Rússia en segon lloc, després Alemanya, Xina ja la tenim en tercer lloc, va barallant-se en Alemanya, estem a 1960 i veurem a partir de l'any 2000, que canvien les polítiques de Xina, i veurem Xina com a l'any 2000 puja i creix moltíssim. Estem a 7.000 tones, Xina ja està en segon lloc, va creixent. 1998, fixeu-vos a l'any 2000 com Xina desbanca Estats Units i a partir del 2000 es fa l'ama, és a dir, no és que als Estats Units faci molt menys, estem a 15.000 tones. I en aquests moments l'operem al 2016, ara això ja està superat. Xina en aquests moments és el primer emissor del planeta i fa... Penseu que al món hi ha com 200 països. Xina és un país i un sol país fa el 31% de les emissions de tot el planeta. És a dir, és bastant important. Aleix, passem a la següent. Llavors, hem vist una mica que el kit de la qüestió són les emissions. Hem vist com se van començar a generar en la revolució industrial, com se mouen per tot el planeta, quina importància tenen els arbres i quins són els països més emissors. Llavors, dins del que són el principal efecte d'aquest augment de les emissions, que no ha parat de créixer, és la conseqüència directa és l'augment de temperatura. I l'augment de temperatura a nivell planetari té una sèrie de conseqüències, com són les tormentes, les inundacions, el desglaç, les sequies i els incendis. Anem a analitzar una mica aquestes i la segona part de la presentació són les solucions. Llavors, passem a la següent. Aquí és el que jo ja us he dit. Xina és el primer emissor del planeta i és un 30%. Li segueix Estats Units, la Índia, la Federació Russa i Japó. En aquest rànquing de països, Espanya ocupa el lloc 29, però l'important, els 5 primers països, a l'últim número de la columna última, suma un 63% acumulat. Això vol dir que 5 països del món fan el 63% de les emissions del món. La gràfica de baix és el que fem per càpita, cada un de nosaltres. La llista és totalment diferent. Els països de la península aràbica són els més emissors per càpita. Passem a la següent. Aquí és important aquesta gràfica perquè quan parlem d'augment de temperatura i dels efectes del canvi climàtic o de les telenotícies que veiem nosaltres a TV3, sempre el tema superimportant és l'augment de temperatura, o bé si és una sequia o temperatures extremes o si hi produeixen incendis. Però fixeu-vos, això són les catàstrofes climàtiques extremes a tot el món, en un període de temps que són 30 anys, de l'any 1980 a l'any 2020. El color vermell són els efectes d'aquest augment de temperatura, però les inundacions i els rius de fang
són el color blau i les tormentes extremes són el color groc o mig ataronjat. És a dir, que dins de lo que són els desastres climàtics, els que més mal fan, els que te fan perdre les collites o les pèrdides o pèrdides de persones o morts a les persones, realment són les inundacions. Quan parlem amb els metges, jo soc farmacèutica de formació, sempre parlem que al primer món o al món desenvolupat la primera conseqüència de mort de les persones són les parades cardíaques i la segona algun tipus de càncer. Però si això ho desplacem i fem l'ull més gros i ho mirem a nivell de tot el món, no només de l'hemisferi nord o dels països desenvolupats, la gent al món es mor, i amb molta diferència, es moren ofegats. Perquè a Àfrica i sobretot a Llatinoamèrica o al sud-est asiàtic, la gent no sap nedar. No n'hi ha de piscines. A Àfrica no hi ha piscines als col·legis ni als municipis. I quan els ve una tormenta i els rius inunden els pobles o es produeixen rius de fang, la gent, sigui un nen o sigui una persona gran, moren ofegats i és la primera conseqüència de mort. Llavors, si passem la següent, això ve a ser exactament el mateix, però ho està diferenciant. Me quedo en un moment. Mireu, els números, evidentment, és molt difícil que els veiéssiu, però el que m'interessa és que la gràfica de dalt representen les catàstrofes climàtiques i simplement vull que veiéssiu la tendència, com any rere any van creixent, es multipliquen per 3 o per 4 en els últims 20-30 anys, i la de baix són el que en diem pèrdides totales i assegurades. La paraula assegurada és molt important, perquè a Àfrica ningú assegura res i les vides humanes no estan assegurades. Però el que fa referència a collites o a propietats, també en anys puntuals, però la mitja també tendeix a cada vegada ser més gran. Passem a la següent. Llavors, entrem ja en els efectes d'aquestes, de l'augment de temperatura, i anem a veure unes quantes. Jo crec que hi ha moltes fotos, que serà molt instructiu. Passem la següent. Ah, no, mos toca vídeo altra vegada. Aleix, vinga, va. Ara aquí el que veurem és un planeta blau a l'any 1880. Cada un d'aquests requadrets que hi ha aquí, la coloració vol dir, si està blanc, les temperatures es mantenen. Veieu que hi ha un salto continu d'anys i cada segon són 2 anys més, ara estem a l'any 1918. Si el quadradet es torna groc vol dir que hi ha hagut un augment de temperatura de quasi 1 grau de mitja. Si el quadradet es torna ataronjat, com estem veient per allà dalt la zona d'Alaska puntualment o al nord, al polo nord, és que hi ha 2 graus ja més de temperatura mitja, i si arribem a alguna zona que està vermell, ja tenim els 3 graus més del que és habitual. Si el color blau cel baixa a un blau marí, vol dir que la temperatura en aquella zona, en més de pujar, s'està refredant. I estem a 1990, veiem que el color blau ja quasi està desapareixent, tenim algunes zones que estan ataronjades roges, i quan se pari el d'això, que crec que es para com a 2014, 2018, veiem que tenim un planeta molt calent, que són molt poques les zones que mantenen el color blau cel i són zones d'aigua, d'oceans marítimes, i en canvi la part més afectada del planeta és la part del nord, els països com Groenlàndia i sobretot el pol nord. Passa a la següent. Aquest augment de temperatura és tan brutal, passa a la següent. Ara venen 3 gràfiques que incideixo molt amb l'augment de temperatura, perquè moltes persones em diuen Elvira, és que el que hem après és que hi ha llocs del planeta que la temperatura ha pujat 3 graus. I 3 graus de mitja, escolta, si estem a 30, estem a 33, o si estem a 20, estarem a 23. No n'hi ha per tant. Quan la temperatura supera els 2 graus de mitja, 2 graus, vol dir que una tercera part de les cadenes tròfiques s'han perdut eslabones, és a dir, hi ha espècies, hi ha biodiversitat que ha desaparegut ja per a sempre. I una de les zones, o la zona més afectada de tot el planeta, són els oceans. El que passa és que no ho veiem, el que passa baix l'aigua. Però en aquests moments se calcula que el 50% de tota la biodiversitat que teníem baix l'aigua ja no existeix. I això està trencant moltes cadenes tròfiques alimentàries de moltes espècies que estan condenades a desaparèixer. I estem parlant només de 2 graus.
Si la temperatura continua pujant i els colors, que hem d'anar inventant més colors, passem a temperatures no de més de 3 graus, sinó de 5 graus, entre la llista de les espècies amenaçades estem nosaltres. És a dir, la Terra no desapareixerà, però de la mateixa manera que al començament no hi havia els humans, doncs continuarà una Terra sense humans. Però això és quan superéssim el 5 de mitja. I ara, en aquests moments, a nivell planetari, la temperatura està 1,2 més calent de lo que estava abans de l'era preindustrial. Llavors, ara aquí hi ha 3 gràfiques que ens reafirma el mateix. El que passa és que aquestes 3 gràfiques estan basades en dades de l'hemisferi nord. Llavors, entre l'any 50 i 80, la curva que teníem és aquesta línia verda i veiem que tenim uns països a tot l'hemisferi nord que estan més fresquets, que són els del color blau, uns països que estan dins del que podríem dir normalitat, que és el color blanc, però en canvi hi ha uns països que estan de color roig i que vol dir que tenen 1-2 graus més. Llavors, això són 30 anys, si passem a la següent transparència, tenim una dècada que va del 90 al 2000 i la línia verda es manté al lloc que estava abans, però veiem que els països de color blau tendeixen a desaparèixer, que són molt menys, la franja blanca és molt més estreta i no tan alta, i en canvi no només tenim molts més països de color vermell, sinó que tenim uns quants països que estan granate, és a dir, que per damunt dels 3 graus és la seva temperatura mitja. Hi ha una altra gràfica, que és la dècada de l'any 10, del 2010 al 2020, els blaus ja, podríem dir, estan extingits, potser en queda un en aquest nivell, la franja blanca és mínima, el paquet dels vermells és la gran majoria, més del 50%, però el que és realment preocupant és que hi ha un 22%, que són els de color granate, un 22% dels països que la seva temperatura ja està per damunt dels 3 graus. I això és la dècada del 10 al 20. La que hem començat ara, la que estem ara, el 2023, anem a un escenari molt pitjor. Passem a la següent. Això és el que passa a nivell global, vull dir, cada franja és un any, i veiem que fins a l'any 1980 algun any teníem calent, però bàsicament teníem franges de color blau, i en canvi a partir de l'any 80 no hi ha ni un sol any que hagi tingut, i això és a nivell de tot el món, no estic parlant només de l'hemisferi nord. Passem a la següent. Això és a nivell d'Espanya, però repeteix el mateix. Passem a la següent. Això és la foto del món actual, les temperatures globals de l'aire. No és aigua, no és en superfície, sinó de l'aire. Llavors, el mateix. Important destacar que les zones vermelles, dins del que són les zones vermelles, a la part de la península aràbica, on estan Emiratos Àrabes, Oman, Kuwait Emiratos Àrabes, Oman, Kuwait i Iran, és un roig molt més pujat. És perquè aquests països, ja l'any 20, i el 21 i el 22, que s'ha repetit, estos van ser els primers. L'any passat, el 21, també s'hi va sumar la Índia i una part de Pakistan. La temperatura va superar els 50 graus durant el dia i la nit. I durant 3 dies la temperatura no va baixar dels 50 graus. Després us explicaré una conseqüència d'això. Passem a la següent. Què pot passar a nivell d'Europa? Què és el que preveiem? Ho diuen els científics, l'IPCC, el panel intergovernamental de canvi climàtic. Hi ha una franja dalt al nord, que agafa també Anglaterra i els països nòrdics, que la temperatura es preveu que pujarà entre 1 i 2 graus, una franja així una mica pel mig d'Europa entre 2 i 3 graus. Nosaltres, a Espanya, estem a la franja dels 3 a 4 graus i hi ha una franja que va cap allà a la zona de Turquia, que està més fosca i aquí no s'aprecia, veig que no s'aprecia gaire, i al nord d'Àfrica, que la temperatura es preveu que a l'any 80, abans que acabéssim aquest segle, ja hagi superat els 4 graus de temperatura. Passem a la següent. Això és el que parlava abans dels oceans. Se repeteix el que hem vist a la Terra, és a dir, les franges blaves desapareixen aquí una miqueta més tard, a l'any 1998 exactament, i a partir d'aquí les aigües de tots els mars de tot el planeta estan molt més calentes i cada vegada més calentes. Passem a la següent. I no només calentes en superfície, sinó, fixeu-vos, el color blau cel és fins als 300 metres de profunditat d'aigua, la temperatura està més alta,
però també entre els 300 i els 700, entre els 700 i els 2.000, hi ha una franja blau marí que veiem que a partir de l'any 2000, inclús a 2 quilòmetres baix de la superfície de l'aigua, la temperatura és més elevada. O sigui que no només és en superfície. I les conseqüències són de tot això. Primer les tormentes, huracans, tifons i ciclons. Passem la següent. La diferència entre tifó i cicló únicament és si està a l'hemisferi nord o a l'hemisferi sud, perquè giren diferent, però és exactament el mateix. Tindré una foto com aquesta que realment fa por, però que és bonica perquè et trobes 3 huracans de categoria 4 a la vegada és molt difícil, tindre'n 3, o sigui, imagineu les oles que devien hi haver a Hawaii quan estaven els 3 huracans fent vents de més de 300 quilòmetres, que és el que vol dir categoria 4. Si passem a la següent, una de les conseqüències d'aquest tifon que va hi haver al Pacífic és els que heu estat o coneixeu al Japó, sabeu que el mitjà de transport és el tren bala, i el tren bala va quedar totalment inutilitzat perquè van tindre un tifó de categoria 5 en 24 hores, en menys de 24 hores de 0 a 5, va fer 17.000 milions de danys exactament un dia tot sol, que va ser l'11 d'octubre, i durant 3 dies el país va quedar totalment paralitzat perquè no podia funcionar. Este és el tifón, aquesta és la foto de la conseqüència. Passem a la següent. No cal que anéssim al Japó, anem al Delta de l'Ebre. Jo soc de l'Ebre i tots recordareu, suposo el Glòria, que al gener de l'any 20, el Delta com és i com va quedar en aquells moments. Hi havia aigua dolça, però hi havia sobretot aigua salada, que va pujar, els que coneixeu el delta, per les 2 basses, l'encanyissada i la tancada, va aflorar l'aigua del mar i va inundar d'aigua salada el que és tot el delta. Estem parlant de 35 quilòmetres, o sigui, no estem parlant d'1 quilòmetre de la costa fins a la nacional, hi ha 35 quilòmetres. La següent. Aquí és el mateix, al Golfo de Mèxic i Carib, a l'agost de l'any 2000 hi havia el que comença sent una tormenta, acaba sent una tormenta tropical, però en tenien 2 i 3 alhora. Passa la següent, això és una conseqüència també del delta. Passa la següent, inundacions. Anem a veure un parell de fotos, unes quantes. Mireu aquesta foto. A mi aquesta en concret m'agrada perquè la senyora aquella no sé què fa netejant els vidres. O sigui, el riu, això és Anglaterra, no us penseu que és, jo què sé, Bangladesh, però el dia 28 de desembre del 2015, el riu ja ho veieu. I la següent foto, no passa res. La següent foto era no per on entra el gat, sinó per on te tiren les cartes. El riu va pujar 4 metres. 4 metres en 2 hores. O sigui, era algo increïble. No cal anar a Anglaterra, això és Mallorca. A l'octubre del 2018, Mallorca, suposem, països del primer món, van hi haver en 3 hores 13 morts. Vull dir que no hauríem de tindre morts a Mallorca, ni a Alemanya, ni a França. Passem la següent. Això, escolta, Aleix, no el fiques, però això és un vídeo. El que passa és que n'hi ha 2... Este vídeo és una mica llarg perquè es veu com desapareix tot el poble. Llavors, com que aquesta presentació l'he preparat per a vosaltres i la tindreu, qui la vulgui, que després vulgui, jo què sé, portar-la al col·le o tornar-se-ho a mirar, a l'Aleix és qui té la presentació, li demaneu i us mireu el vídeo. Això és França i Itàlia, octubre de l'any 2020. Passa la següent. Això també, aquesta també és molt interessant, és un vídeo, és el noticiari d'Alemanya, i aquí a Alemanya estem parlant de que 165 persones es van morir en un país com Alemanya per una inundació. O sigui, això no hauria de passar a les nostres latituds. Passa la següent. Això és Pakistan. A veure, Pakistan, a l'agost de l'any 22, de l'any passat, una tercera part del país ho va perdre tot, absolutament tot. O sigui, van quedar les pedres on hi havia terra, van desaparèixer els pobles, es va perdre tot. O sigui, els que tenien vaques no tenien vaques, ja no hi havia res en absolut. Això vol dir que de cada 3 persones, una o va tindre que emigrar o ho va perdre tot. Aquesta foto també és d'aquella època, de Pakistan. És realment horrible. Això és Japó. Japó és un dels països que està més preparat per a terratrèmols i per a tot el que passa i realment s'han rebentat les d'allò, és a dir, un tifó ho va destrossar tot. La següent. L'huracan de Florida, imagineu-vos Florida, que també les infraestructures com queden. Passem la següent. I això és... Què és això? Això és perquè és simplement el titular de la notícia, és a dir, en aquests moments hi ha
considerem que 1.000 milions de persones al món són migrants o desplaçats climàtics. Al món som 8.000 milions. I a l'any 18, 1.000, ara potser 1.200, són gent que se n'ha anat per culpa d'un dels efectes de l'augment de temperatura i de l'augment de les emissions, que són els desplaçats climàtics. La següent. Este és molt important, també per a nosaltres i per al lloc que estem, que és l'augment del nivell del mar. Jo pregunto, a nivell global, planetari, pregunto, quan penseu que ha pujat la mitja al mar? La mitja a nivell planetari. De quan estem parlant? Teniu idea? De 30 centímetres, diuen per aquí. La mitja en aquests moments és 14 centímetres. 14 centímetres és menys que això, o quasi això. És molt poc. El problema està en que no ha pujat 14 centímetres a tot el planeta, a totes les costes igual. És que per la rotació de la Terra i per la inclinació que té, i per l'efecte de les llunes i moltes coses més, a uns llocs puja més i a altres no. Per exemple, hi ha un país que es diu Bangladesh, que en els últims 10 anys, que és molt poc temps, el mar ha pujat 60 centímetres. Clar, 60 centímetres ben pensat tampoc no és tant, és que és una mica més de mig metro. I nosaltres pensem mig metro, clar, però no és que el mig metro, a vegades les platges, l'altura, mig metro són 3, 4 o 10 quilòmetres cap a dins, perquè va pujant molt poquet a poquet. L'important és que a Bangladesh aquests 60 centímetres d'augment del nivell del mar ha representat que 42 milions de persones, que és quasi la població de tota Espanya, o Espanya sense Balears i sense Canàries, 42 milions de persones ho hagin perdut tot. I això sí que és molt important. Per això són una part d'estos desplaçats climàtics, és a dir, la gent que se'n va. Nosaltres aquí, al lloc que estem del món o del planeta, el que tenim són desplaçats climàtics per sequera, per falta d'aigua, que són els que pugen d'Àfrica. Però hi ha moltes parts del món que el problema és l'augment del nivell del mar i les inundacions, com hem vist a Pakistan o a Bangladesh, ara parlàvem. Passa a la següent. Aquí no s'aprecia gaire, però el que hi ha dins el mar, més enllà de la sorra que veieu al voltant d'aquesta illa, bastant més enllà són arbres, són palmeres que encara estan. Quan anem a les reunions, a les conferències de les parts de canvi climàtic, el primer dia al plenari, cada país pot demanar la paraula individualment i dir alguna cosa, o parlar o demanar alguna cosa. Després, durant les negociacions, vosaltres entendreu que 200 països amb els equips negociadors d'empreses, polítics i científics és molt difícil manegar tanta gent. I llavors hi ha grups de països. Nosaltres, els espanyols, estem a un grup que es diu Unió Europea, però hi ha grups de països com, per exemple, el Grupo ALBA, que són tots els bolivarians. Llavors, el primer dia cada país pot parlar individualment i portem unes quantes cops que parla el president de països que ens sonaran exòtics però que són un país com Kiribati o Vanuatu, són països isla en diverses illes. Llavors, quan parla el president diu jo tinc 7 milions i mig de persones al meu país que fa 3 anys que viuen en cases en palafitos perquè el mar ha pujat 25 centímetres i ja no tenim ni gallines, ni porcs, ni cultivem res i només podem viure de la pesca. Algú té puesto per a estos 7 milions i mig de persones? Per a desplaçar-los tots i desaparèixer el país, com aquell que tanca la botiga, perquè ja no hi ha generació que seguisca. És a dir, realment te'n dones compte quan te miren als ulls i t'ho diuen a la cara. 7 milions i mig de persones estem parlant com de Catalunya. És a dir, que d'un dia per a l'altre ho perdem tot i hem de buscar un lloc on viure. Passem a la següent. Anem a veure efectes del desglàs. En algunes fotos, això és un vídeo... No, espera't. Passa a la següent, Aleix. Fica, això és un vídeo. L'anterior també, però encara que està una mica borrosa es veu molt bé. Mireu, ara aquí parlem només del Pol Nord, i parlem només de 25 anys, de l'any 90 a l'any 16,
El que vull que entenguéssiu, encara que es veu borrós, és el color blanc són gels consolidats, hielo, de hace muchos años. El que és color blau és aigua líquida, freda, això sí, de 1, 2, 3 graus, molt freda. Però el que m'interessa és que observeu que s'està creant una corrent d'aigua de color blau que bordeja Groenlàndia, bordeja Groenlàndia i tira per cavall. Llavors, si al final del vídeo se queda la foto de l'antes i del després, veurem que en 25 anys hem perdut 2/3 parts de tot el gel que teníem al Polo Norte. Quan s'acabi el vídeo, Aleix, para't perquè necessito explicar això abans de la següent foto. O tornem-lo a mirar, que ja està bé. Llavors, el que m'interessa és, molta gent li pregunto, o li dic, sabeu que el Pol Nord està desapareixent? I la contestació et diuen, bueno, mira, cap problema, o sigui, aquí el problema lo tenen els ossos, perquè els ossos és el seu hàbitat i desapareixeran. Aquí tenim un problema molt greu i és que aquella corrent que hem vist que es formava ha creat una corrent d'aigua freda que cruza una mica l'Atlàntic i va a morir a la zona del Carib, és a dir, a les costes de Nicaragua, Hondures, arriba la corrent d'aigua freda. En un viatge meu a Hondures hi havia molta revolució als noticiaris i a la premsa perquè havíem avistat ballenes àrtiques davant de les costes d'Hondures. Les ballenes l'únic que feien era seguir la corrent d'aigua freda i l'aliment que porta. Però després, quan s'ho han menjat tot i arriben a aquell, estan desorientades i no saben tornar a pujar dalt, en la qual és un problema perquè acaben sent ballenes varades. La segona conseqüència, quan bordeja Groenlàndia, Groenlàndia s'està fonent i realimenta aquesta corrent d'aigua freda. I aquesta corrent d'aigua freda ha trencat totes aquelles corrents atlàntiques que teníem a l'hemisferi nord entre Europa i Amèrica i ha fet que països de centre Europa que no plovia mai a l'estiu, com per exemple França i Alemanya, a l'estiu tinguéssim inundacions i aquelles pluges tan torrencials com han vist les conseqüències de les fotos abans. És a dir, que els efectes de que el Polo Nord s'estigui fonent els estem patint a nivell d'Europa. Aquesta corrent d'aigua freda, quan arriba al Caribe, es troba un clima, una aigua més calenta i un terreno, una terra i un aire més calent, perquè la temperatura ha augmentat. I això genera aquest xoc de temperatura que es genera una sèrie de ciclons i huracans que abans teníem un cicló de categoria 5, que és el màxim, cada 3 anys, i ara resulta que en tenim 3 de categoria 5 cada any. I els vientos huracanados de 230, 280 i fins a 300 quilòmetres, les cues d'aquests vents arriben a les Açores, a Madeira i a les Canàries, però també a la costa nord de França, a la costa atlàntica, i tot això, és a dir, i tot això ve una mica del desglaç del Pol Nord. Els ossos, evidentment, estan condenats a desaparèixer. Va haver un fotògraf a Alaska que va fer una feina que va és que no sé com es diu, ficar xapes a l'orella dels ossos, crec que eren 17 o 18 o 19 ossos, i llavors els va anar seguint i després publicava les fotos. Els va anar seguint, si pots ficar la següent transparència, és el mateix os a l'any 2015 i a l'any 2016, i evidentment a l'any 2017 ja no el vam trobar. I llavors, aquesta és una conseqüència, que tampoc no és que sigui tan important, però que és l'efecte del desglaç que estem tenint. Passa a la següent. Els que heu anat a Argentina, que estic segura que més d'un en aquesta sala hi ha anat, i ha conegut l'Uppsala, probablement l'ha conegut com la foto de baix. Però la foto de dalt i la foto de dalt hi ha 90 anys només de diferència. El que passa és que la massa de gel s'ha reduït més de 40 vegades del que hi havia. Hi ha 90 anys i ara, aquesta foto és del 2014, 10 anys després, l'any que ve, realment encara és més espectacular. Passem a la següent. Si no ha anat a Argentina, doncs a Perú. I 78, 11 i 17, o sigui, estem parlant de 30 anys. La massa de gel que hi havia, tot aquell glaciar, i el que tenim en aquests moments. Passem a la següent. Això també és a Perú i també és més que evident. Suposo que aquí hi ha molta llum, però jo crec que ho veieu bé, no, les fotos? Doncs vinga, la següent. Com serà el nostre planeta en los... A veure, potser és un vídeo això, Aleix? Sí, vale. Això és un vídeo que va preparar el National Geographic i la NASA. Llavors, se preveu
a veure si em sé explicar. Ara veurem diferents parts del món com canviaran els pròxims decenios. Estem parlant no de siglos, d'anys. Doncs apareixerà un mar al centre d'Austràlia, se retallaran moltes costes. Fixeu-vos aquí, per exemple, com entren els mars que es fan més grans. Quan surt un nom d'una ciutat, com per exemple Venècia, que queda dins l'aigua vol dir que desapareixerà Venècia. Barcelona quedarà afectada puntualment, perquè tenim Barcelona a 100 metres del nivell de... Mireu la costa de Senegal i Antequera, Dakar. Això no és algo que s'ho han inventat alguns, aquí a darrere hi ha molta ciència. Repeteixo, això ho ha fet la NASA i el National Geographic. Mireu totes les costes, per exemple, de la Índia, o com va creixent el mar, Calcuta, queda dins l'aigua, ho veieu bé. Com se retalla tota la zona de Tailàndia i el que és Vietnam. Xina és un país molt pla, Xangai queda molt dins de l'aigua, Beijing arriba al mar, la isla de Japó se parteix en 3 isles, que això és algo que també passa a Cuba. Qui ha anat al Río de la Plata i Buenos Aires, que pensi que l'Atlàntic arribarà fins a les catarates. I una de les zones més afectades és tota la zona caribenya i de Califòrnia, el que en diem la Baja Califòrnia, perquè aquí també a veure ara si hi arribem. Potser no es veu molt bé, però és bastant significatiu. Sí, aquí retalla tota la costa cap a dins, l'anem retallant. I jo recordo que este vídeo, que ja fa temps que el tinc, des del moment que el va treure la NASA, vaig fer una presentació a Andorra, a les famílies, veu la Florida? I se'm va ocorrir dir, quan estava per aquí, suposo que no tenen molts d'interessos a Miami, i quan vaig veure la cara dels assistents vaig veure que sí, perquè Miami es queda dins el mar i la Florida, tota la península, desapareix totalment. Cuba s'ha partit en 3 isles, aquí potser es veu més clar que al Japó, el que era una Cuba, de Los Cayos a l'Havana i tot això, se queda en 3 isles. Això és una previsió molt real, tenint en compte l'augment d'emissions, l'augment de temperatura i l'augment del nivell del mar. Vull dir, ens quedaran moltes ciutats inundades i ja està. Podem passar a la següent, si vols. Parlem una miqueta de la sequia, també, i me'n queda una altra més de conseqüència. Vinga, va, foto. En aquests moments, més del 40% de la població mundial té set i no té aigua. 40% de la població mundial. Següent foto. Això no el fiques, és un vídeo que desapareix al mar. El llac aquest, que està a l'Iran, desapareix totalment. Passa a la següent, algunes molt les saltem. Este pantano és aquí, és a Espanya, i els 46 graus sorprenen quan la gent se fixa que és Bilbao. Perquè, clar, si jo digués que Sevilla, doncs vale, però és Bilbao, i és Bilbao al mes de juny, no és al juliol o a l'agost. Vinga, següent. Esta l'he d'actualitzar, perquè ja es veu tota l'església del pantà i esta no està actualitzada, de Sau. Vinga, la següent. Coneixeu el Mont-rebei, si ja heu estat, la diferència és abismal. La següent. A veure, aquest senyor, el primer d'allà de la feta, de la vostra d'allò, tenia 300 acres de blat i ara només té desert. I la guerra de Síria, que és el següent, és conseqüència d'una sequia. És la falta d'aigua el que va desestabilitzar tot el país. La següent. Aquesta foto és el que abans us he dit i us dic ara. Esta és de la Índia, al maig del 22. A veure, recordeu que jo us he dit que a la península aràbica ja portem 3 anys que la temperatura supera els 50 graus de nit i de dia i durant 3-4 dies no baixa? Doncs hi ha una conseqüència molt directa, i és que en aquest punt, donat aquest punt, quan passa els 3 dies, la humitat de l'aire desapareix. Quan desapareix la humitat de l'aire no podem respirar, no podem intercanviar l'oxigen als pulmons. No hi ha humitat i el que fem és ofegar-nos. Què fa la gent a la Índia o a la península aràbica? Se tanca a casa, totalment hermètics, agafen rivells, els omplin d'aigua, en uns ventiladors airegen, humitegen l'ambient i poden respirar. Però quan surten, que hi ha aquella gran ola de calor que et crema ha passat, el que troben és el que en diem, i ja coneixem, i en parlem molt, d'una pluja d'ocells. Els ocells és igual que estiguen a les rames o baix als arbres, a les copes, arriba un moment, ells no són conscients, quan s'acaba la humitat de l'aire, simplement se moren. És igual que sigui petit, que gran, el que sigui. Llavors la gent surt i no hi ha ocells. I la gent a les cops de la Índia i de Pakistan, que els ha passat més d'una vegada, et diuen que és molt curiós, perquè nosaltres, la nostra orella,
sempre detecta algun ocell. I jo dubtava, a vegades he fet la prova i esperant l'autobús al centre de Barcelona he tancat els ulls i m'he concentrat i evidentment he sentit molts cotxes i moltes motos, però també he sentit algun ocell. I ells t'expliquen que és una sensació molt estranya perquè com que sempre tenim incorporat al sentir els ocells, en el moment que no els sentim, que s'han mort tots, tens la sensació de que se ha muerto el planeta, que no hay nadie, que eres tú el único que está vivo. No sé, és una sensació com molt rara de dir ha desaparegut la vida. Després els ocells tornen d'altres països i tot això, però és com una sensació molt rara. I això és un dels efectes, el que en diem una pluja d'ocells. Passem a la següent. Anglaterra, tots la coneixem, lo verda i bonica que és, i per exemple l'any passat, entre juny i agost, no va ploure. Aquí no s'aprecia gaire, però Anglaterra estava groga, estava tota seca. Següent. I això és el riu Amarillo de Xina. Qui hagi anat a Xina, el riu Amarillo és dels més caudalosos del món i sobretot dels més transitats en barco, en mercancías por río fluviales, del món. I això és el riu, no és una ramal del riu, és el riu Amarillo al mig del seu trajecte que evidentment no es podien transitar. Bueno, sí, podies anar caminant, però no podies en barco de cap manera. Passem al següent. Esta és la més important de tota la presentació. Este és un mapa de Nacions Unides d'aquells que utilitzem i que vaig estar datat i és del 26 de maig de l'any 2000, amb una presentació de l'any 2020, perdoneu, no 2000, 2020, amb les condicions actuals, les taques negres no hi ha vida. No hi ha vida vol dir no hi ha persones, no hi ha animals, no hi ha vegetació, ha desaparegut totalment. Els científics diuen que l'últim que desapareix són les mosques. Quan ja desapareixen les mosques ja no hi ha vida. Llavors, veieu bé les zones ratllades? Nacions Unides preveu que a l'any 2070, que alguns d'aquesta sala, la del sonido, segur que sí, i serà a l'any 70, totes les zones ratllades siguen taques negres, on no hi hagi vida perquè les condicions climàtiques facin que no hi poguessin viure. Clar, si ens mirem la franja africana, ja hi ha molt poca gent allí. Poca gent, parlo de gent, però si miro la Índia, a la Índia hi ha 1.200 milions de persones. I la Índia, tota aquesta gent seran migrants climàtics que hauran de pujar cap a les muntanyes, a buscar altres llocs per poder viure. Llavors, aquesta és de les més importants. Passem a la següent. Incendis, 3 o 4 més, vinga. Aquí són les emissions que produeixen els incendis. Passa a la següent. Tots els puntets vermells són en un moment que vam dir Europa està ardiendo, a Grècia, a Itàlia, a Croàcia, però sobretot a Portugal. Cada una de les fletxes que no podeu llegir són la fetxa, els morts, les hectàrees cremades. Passem a la següent. Això són les conseqüències, per exemple, en aquest cas Portugal, l'any 17, vull dir, tot cremat, hi havia 60 persones mortes. Passa a la següent. Fixeu-vos en aquesta, és Braga, de Portugal. O sigui, està la gent, està a la ciutat i el foc l'està envoltant. 41 persones van morir en aquest incendi. Els puntets vermells, sobretot Portugal. A Espanya es van cremar 49.000 hectàrees, a Portugal 70.000, van hi haver 44 morts entre 2 dies, entre el 12 i el 14 d'octubre. Següent. Això, sortim d'Europa, anem als Estats Units, és més que evident. Següent, no poden els bomberos fer res. Aquesta és important. Fixeu-vos l'augment de temperatura, i com el vermell, que són els incendis, de quina manera van tan correlacionats. Contra més temperatura, més incendis. La següent. Califòrnia, següent. Resultat de l'incendi d'Oregon, la següent. Ara ve 2 o 3 transparències molt importants. Fixeu-vos, veieu el Polo Nord al mig? Està envoltat dels països, Rússia, la tundra, la Sibèria, Groenlàndia, una part de Canadà i l'oceà Àrtic. Tots els puntets vermells són incendis. I penses, ostres, és que aquí dalt no hi ha ningú. I tampoc no hi ha colilles, no hi ha tormentes que dius que puguen cremar el que d'allò. És a dir, és algo que realment dius, i què passa aquí? Passem a la següent. Això és un incendit a Sibèria. No hi ha bomberos, però és que no hi ha gent aquí, tampoc no hi ha poblacions, no hi ha res.
Parem-nos un momentet aquí. Mireu, hi ha una cosa que en diem incendios zombis. És a dir, tota aquesta zona, igual que a l'hemisferi sud, igual que al nord, baix de la superfície, el permafrost, hi ha la turba. La turba és molt combustible i només que tingui una miqueta d'oxigen, sola s'encén. Quan no teníem emergència climàtica ni temperatures tan altes, no passava res, perquè sempre hi havia gel. Però quan arriba la primavera, aquest gel, com que les temperatures són molt elevades, es fon. I com que es fon, desapareix. I com que no hi ha gel, els incendis que durant tot l'hivern han anat per baix cremant turba, tenen molta facilitat de sortir. Per qualsevol escletxa, els arbres al brotar fan escletxes i surt. Però no surt només la fum, surt la llama i tot el que troba crema. I són tots aquests puntets vermells que hem vist quan no hi ha gent ni hi ha residus i perquè es crema. Se crema per aquests incendis zombis. Està comprovat que l'incendi d'una torbera pot durar 3 i 4 anys i que cada primavera trau i surt i crema el que troba. Passem la següent. Aquí és l'Amazònia al Brasil i la següent. En aquests moments, les torberes de l'hemisferi nord tenen emmagatzemat més carboni que tots els boscos tropicals, tots els boscos tropicals. Això vol dir que si es cremen aquestes torberes, les emissions que parlàvem al començament d'esta presentació continuaran creixent i creixent i no ho podrem parar. És, entre comilles, inevitable. Dit això, parem-nos un moment aquí. Feu tots molt mala cara. No m'invitaran més a Santa Cristina, segur. Dubto hasta que em paguen el sopar, Jordi? Ja et vaig dir, jo pel sopar pujo, Llavors, el panorama és negre, no, lo siguiente. Tenim feina a tope. Qui ho fa millor a nivell planetari? Europa, sense cap dubte, O sigui, som líders, som poca cosa, però som líders en reduir les emissions, en implementar mesures, som el pilot del planeta. Però la realitat és que Europa en aquests moments està fent entre el 9, tota Europa, no dic Espanya, Europa, està fent entre el 9 i el 10% de les emissions que fa el planeta. En la qual, per molt bé que ho féssim, estem arreglant un 9% del problema. Llavors, que els emergents aprenguen una mica de nosaltres i aprenguen ràpid, perquè si no, no me'n sortirem. Llavors, quines mesures nosaltres i sobretot els emergents han d'implementar per a solucionar tot això? Què podem fer i de quina manera ho estem fent? Llavors, queden 10-12 transparències només, menys de 5 minuts, i me callo i llavors me podeu fer preguntes. Vinga, mirem a veure quines solucions podem tindre. Bàsicament, les renovables, però també l'hidrogen verd i també la captura de carboni, que és molt important, ja hi arribarem. Vinga, energies renovables, què tenim? Per exemple, l'eòlica. A l'any 2000 se va fer una previsió o una projecció de que per anar bé hauríem d'augmentar la capacitat eòlica mundial a 30 gigawatts per l'any 2010. La realitat de l'any 2010 és que aquesta quantitat que necessitàvem l'havíem multiplicat per 24. És a dir, anem bé. Encara necessitem més, però anem bé. Vinga, la següent. Això va paral·lel al cost de l'energia eòlica a terra. No parlo de l'eòlica marina, que és més cara, però a terra, de 250 euros que valia al començament, als anys 80, quan se va començar a desenvolupar, ha baixat en picat i estem parlant de quasi 0 euros, estem parlant de cèntims. És a dir, és algo que en molt pocs anys s'ha reduït 240 vegades, en la qual també anem bé. Vinga, la següent. Aquí hi ha una foto d'un tractorista de Portugal rodejat de molins eòlics i et diu que al març de l'any 18 Portugal com a país va generar més energia, gràcies a l'eòlica, va generar més energia de la que realment tot el país necessitava. Però això no passa només a Portugal. Si mirem, no dic Inglaterra, però si mirem Escòcia, és continu. Els vents que bufen a Escòcia fa que l'eòlica, eòlica marina i eòlica en terra, sempre estigui
per damunt de l'energia que necessita i la pugui enviar al resto d'Inglaterra. A veure, passem. Aquí, en realitat, les instal·lacions fotovoltaiques solars és exactament el mateix, és a dir, han pujat, hem picat acceleradament. Passa a la següent, pugen la fotovoltaica i el cost dels panels baixa en picat. Això els àrabs, que els pous de petroli i de gas els estan acabant, estan invertint molt en solar fotovoltaica, als deserts. La següent, no només els àrabs, això és Mèxic, aquí hi ha plantes espectaculars, no sé com a Espanya no hauríem de tindre més. La següent, aquesta trobo que és molt xula perquè a Àfrica, cada un en la seva mesura, també va utilitzant la solar. La següent, aquesta foto és a Sierra Leona, és un col·legi a l'aire lliure, baix d'una acàcia, els nens tenen ordinadors portàtils i cada un d'ells va col·le amb un folio, no porten cartera, que és una placa solar, senzilla. Llavors, la deixen al terra que li toca el sol, enxufen l'ordinador de la professora i poden fer les classes i poden veure, poden fer les classes com nosaltres. Mira, la del Vaticano, els que haguéssiu pujat a Sant Pedro, ja no es veuen les teules tan boniques que tenien, se veu això. La següent, això és hidroelèctrica, ara ja canviem, de solar fotovoltaica i eòlica, passem a hidroelèctrica. Mireu, els puntets blaus és la capacitat de generació. A Xina és brutal, a Europa també i a la costa est dels Estats Units també, però Xina va per damunt de tots. Següent, això, aquí hi ha un conglomerat de tres, el color groc és solar, el color blau cel és eòlica, i el color blau fort és hidroelèctrica. I és no correcte que països com Espanya tinguéssim tan pocs puntets. I a la vegada, països com Alemanya i com el sud d'Inglaterra, que no fa ni la meitat del sol que tenim nosaltres, estiguen tan grocs. Aquí no anem bé. O sigui, aquí no a Europa, aquí no anem bé nosaltres. Passa a la següent. Això és la geotèrmia, nosaltres per aquí prop, per allí a Olot també en tenim alguna font, és molt important, és la nostra aliada. La següent, el preu de les bateries, com ha anat baixant i a la vegada, a veure si veiem la dels cotxes, passa a la següent. Sí, això és com han anat creixent els cotxes elèctrics al món. A Espanya portem una mica de retras aquí també, però en realitat hi ha països com per exemple Països Baixos, que més de la meitat dels cotxes ja són elèctrics i alguns països també. Passem, la següent, hidrogen verd. Aquesta és la segona cosa que ens ajudarà molt. Verd simplement vol dir que per a generar-lo, per a separar aquesta molècula de l'hidrogen de l'aigua, necessitem una font renovable, sigui eòlica, sigui solar, etc. Això és la hidrogenera que en aquests moments, que està a Alemanya, més gran que tenim a Europa. Passa a la següent. A Mallorca també en tenim una. I estem parlant d'hidrogen verd perquè veieu les plaques aquí connectades a la planta, a la hidrogenera. La següent, captura de carboni. Això és molt important. A veure, sou conscients que fa 30 anys o 25 anys les empreses que produïen el que fos les aigües residuals les tiraven a ret o al barranc o on fos i vam començar a implementar que cada indústria havia, si era gran, havia de tindre la seva pròpia depuradora i gestionar les seves aigües, és a dir, tot allò que no pogués reutilitzar ho havia de passar a planta i en uns paràmetres estipulats, llavors ja podia vertir a cauce público, diguem-ho així. Ara, moltes instal·lacions, totes, no tenen el tema de la captura de les emissions que fan, la captura del carboni. Però en pocs anys veurem com cementeres, papeleres, ceràmiques, és a dir, fàbriques que són grans emissores d'aquests gasos, tot el que no puguen reduir i tot el que no puguen compensar, hauran de generar a les seves pròpies instal·lacions, apegadet al costat de la fàbrica, processos de captura. A nivell de Catalunya hi ha una cementera, Ciments Molins, que ella ja està treballant en això. Dins el perímetre de la cementera està fent tot un procés de tecnologia per a capturar aquells gasos que el procés de fabricació de ciment no ha pogut reduir i no ha pogut compensar. I en més de soltar-los a l'atmosfera, els capturarà dins a les seves instal·lacions. És a dir, és algo que comença a ser
necessari, però puntero, però que no hi estem habituats, que és el mateix que ens va passar fa uns anys en les depuradores. Llavors, captura de carboni, aquesta és la imatge i esta a Suïssa ja és la primera planta, en este cas no va lligat a una empresa, sinó que va lligat al costat d'una ciutat que passa per aquests filtres, funciona, no és un pilot, ja és una planta real, ja no està sobre el paper, com moltes coses. Crec que és l'única foto que tinc. Passa a la següent? Sí, ja està. Però el que està fent és filtrant aquests gasos i quedant-se el carboni perquè no vagi a l'atmosfera, no augmenta la temperatura, no augmenta les emissions. Dit això, després d'un panorama bastant negre i una mica repetint-vos que ho tenim difícil, tenim solucions sí, i la meva opinió és que hem d'anar molt més ràpid en innovació, en tecnologia, perquè si no, no s'irem a temps. I a partir d'ara estic a la vostra disposició per si em voleu fer qualsevol pregunta. Moltes gràcies. Bona tarda. Bona tarda. Elvira, en primer lloc, moltíssimes gràcies per la teva brillant exposició, encara que fas bones cagareles, també t'ho he de dir. Però bueno, és la realitat que ens toca viure, no? I t'estic molt agraït perquè ha sigut brillant i encara que és una pluja de dades una miqueta així apocalíptiques, és el que hi ha. És el que hi ha. I se m'ocorren dues preguntes. Una és una miqueta així com que surt molt amb les notícies i tal. Diuen que el Mediterrani, i concretament la península Ibèrica, és la zona zero de l'efecte climàtic. No sé si és cert això. I la segona, quasi l'has apuntat al final tu la resposta, però m'agradaria que la matisessis. Tu creus que la humanitat amb el conjunt ja hem arribat massa tard a evitar el problema aquest que tenim? Moltes gràcies. La zona més afectada de tot el planeta en tema de canvi climàtic, emergència climàtica, és la zona caribenya, el Caribe, Centroamèrica. La segona zona del món és el Mediterrani, sense cap dubte. Sí. O sigui, el Mediterrani som i patirem la zona zero que dius tu, península Ibèrica, un dels efectes, o sigui, a veure, jo parlo per mi mateixa. Tots els meus antepassats han cultivat tarongers. La meva casa està envoltada de tarongers. I ara no sabem per què els tractem bé. Tenim pous, tenim aigua, tenim el riu Ebre, estan ben alimentats i fa 3 o 4 anys es morien dels quasi 8.000 tarongers que ens envolten, 3-4 tarongers. Ara se'n moren 40 o 50 cada any. Entremig, un aquí, un allà, i no saps per què. Se moren. A l'hivern és veritat que no tenen fred, com que no tenen nits de fred no poden matar les plagues i potser això és el que els mata. Però les calors tan fortes que tenim, el problema, els tarongers igual que totes les plantes i també les persones, si tenim molta calor de dia ho podem aguantar, però necessitem que de nit la temperatura baixa per a recuperar aquella activitat. Llavors, ara nosaltres tenim cada vegada més nits tropicals. Una nit tropical vol dir que la temperatura no baixa dels 20 graus durant la nit, i no et recuperes i llavors el dia torna a pujar. Més nits d'aquestes i no fred a l'hivern implica que els tarongers es morin. Hi ha un grup de científics a nivell europeu, són 26 grups d'investigació de climatologia, i a vegades ens han reunit en ells, són una mica, perquè són bona gent, però fan por, pareixen assassinos en sèrie, o sigui, els veus allí amb unes ulleres, mengen només saben menjar hamburgueses, vull dir, gent de laboratoris, que no es pot dir de cap altra manera. Llavors, amb un finlandès, jo vaig tindre una conversa que la recordaré fins que em mori, perquè jo, en més de dedicar-me a la gent normal, podríem dir, prefereixo interlocutar en ells i aprendre, no? Llavors, no sabia què dir-li, li vaig preguntar "Where are you from?" i ell me va dir que era de Finlàndia, i jo li vaig dir que era de Tortosa, i ell em va fer una cara estranya, i jo li vaig dir "Mira, Tortosa està per on desemboca el riu més caudalós de la península Ibèrica, perquè ubiqués una mica". I el tio em va fer que no en lo cap i em va dir "Escolta, dis-me latitud i longitud, no m'expliques de rius". I jo no sabia, vaig agafar el mòbil, vaig buscar la latitud i la longitud de Tortosa, i és com si li parlessis a una màquina. Quan li vaig dir els números, va ubicar perfectament Tortosa. O sigui, és que tenia per latitud i longitud, t'ubicava qualsevol ciutat o poble d'Europa, no d'Espanya, d'Europa. Llavors,
Per continuar la conversa, que no sabia què dir-li, li vaig dir, mira, jo estic aquí a Lisboa en tu, tancada a un hotel, parlant de clima, i resulta que tinc a tota la família plantant tarongers que s'han mort. I ell me diu, tarongers? I em diu, no, fa 6 anys, en aquesta latitud i longitud, tarongers no. A l'any 30 no n'hi hauran de tarongers aquí. L'any 30 és d'aquí 4 dies, I jo li vaig dir, en sèrio? Diu, sí, segur. Clar, ells ja ho han estudiat. Dic, ostres, i llavors què tindré jo plantat? I em va dir, només pots tindre palmeres datileres. A Tortosa, palmeres datileres. Quan parlo amb els pescadors de Palamós, me diuen que pesquen algo que es pescava a Màlaga fa pocs anys, que molts dels peixos que pescaven ja no els tenen. Quan parlo amb els forestals del Prepirineu, com la família Garriga, molt a prop d'aquí, me diuen que no entenen per què estan sortint, se moren els arbres de sempre i estan sortint alcornoques d'Andalusia. És a dir, la flora i la fauna, siga un peix, siga un arbre, o jo que replantaré, que per cert ja tinc palmeres datileres i algunes tenen 6 anys, i ja fan dàtils i bons, perquè els vaig portar la llavor els pinyols d'Aràbia Saudí i són grossos i bons, la flora i la fauna és més intel·ligent que nosaltres i s'està adaptant i està pujant per a dalt. Nosaltres insistim en quedar-nos allà on estem, però hem de pensar que les condicions climàtiques canviaran molt i sí, la zona mediterrània és la segona més afectada del planeta. L'altra pregunta era... Sí, si me'n sortirem. No gaire, No me'n sortirem. Nosaltres som la generació que més patirem i la dels que van néixer l'any 2000, perquè ho agafarem tot lo dolent. Els que han nascut a l'any 20 i comencen la vida ara, que ara tenen 3 anys, 4 anys, estos ja ho veuran millorat, ja veuran la solució, ja veuran, però entre entremig cada vegada l'any serà pitjor. A la zona del planeta que estem tindrem molt menys pluja, els pous, el nivell freàtic, en més d'estar a 40 metres, estarà a 140, és a dir, sequera. Malauradament, a alguns puestos mantindrem la quantitat de pluja, però en més de ploure 50 dies a l'any ne plourà 2, en la qual el camp no podrà aprofitar aquella aigua torrencial perquè se t'emportarà el que trobi per davant i no s'aprofitarà, i l'augment de temperatures és evident. És a dir, nosaltres hem orientat o donàvem prioritat o construïem, que aquí hi ha constructors, les cases cara a sol i de cara al sud o de cara al son eren més d'allòs i ara li hem de pegar la volta. Hem de fugir del sol. Nosaltres hem aïllat les nostres cases del fred i tenen radiadors i calefactors i el que hem de buscar és aires acondicionats, que els necessitarem, i radiador no cal. És a dir, hem d'adaptar al que vindrà. I la nostra generació i els que estan així com la del sonido, ho patiran com ningú. Els que tenen ara 3-4 anys, viuran, quan els explicarem que enterràvem els residus, que ara necessitem tot el que hem enterrat, o que no teníem cotxes elèctrics, fliparan. Quan els explicaran que estiràvem la cadena del vàter i gastàvem 20 litres d'aigua bona, diran, estaven locos. M'entens? És algo que serà totalment incomprensible per als que ara tenen 3 anys. Alguna pregunta més? Uau! Hola, bones. Jo volia comentar, tant que ara estem amb el canvi climàtic i tot això, una bateria era molt difícil de reciclar, no? Llavors, segurament estem canviant els cotxes elèctrics. No és un gran engany o una gran mentida que si una bateria petitona contaminava tant i era tan difícil de reciclar, ara 500 quilos de bateria d'un cotxe, què en farem de tants cotxes elèctrics si és aquesta la qüestió, que és tan difícil reciclar una bateria? Les bateries primeres, igual que moltes coses, han canviat moltíssim. Per sort tenim allò que en diuen innovació i tecnologia, que anem millorant cada vegada els processos. Ara les bateries de l'última generació són molt més reciclables de les que al principi. I necessitem els cotxes elèctrics no només per a moure'ns. Els necessitem per una altra cosa. I és,
quan no hi ha generació renovable, el fet de tindre les bateries de molts de cotxes elèctrics carregades, que hem carregat per la nit, durant el dia, si necessitem energia, l'energia acumulada a la bateria pot tornar a pagar a casa. M'explico el que estic dient? L'acumulació de nit pot servir de magatzem per a quan necessites l'energia, si trobes que un dia no fa vent, no fa sol, i no tenim hidràulica perquè no ha plogut fa 200 dies. És a dir, tindre moltes bateries repartides pel territori és com tindre molts petits reservoris d'energia quan no hi ha producció de renovables. En la qual sí al cotxe elèctric i sí perquè les bateries no són com les primeres. I també una altra cosa, bateries d'hidrogen, per a vehicles grans, per a camions, per a autobusos, no tant per a vehicles particulars. Un altre per aquí, Sergi. Hola, Elvira. Hola. Una pregunta. Amb aquest residu, amb el carboni, que podrem capturar, com has comentat, quan el tinguem capturat, el torturem o hi ha alguna idea per fer-lo servir d'alguna manera bona? La primera cosa que me sembla que és interessant dir és nosaltres parlem del carboni, del CO2 com a unitat. No és un gas dolent. El CO2 és un gas que molt bevem amb el cava, la Coca-Cola i la cervesa, per exemple, i és un gas que nosaltres intercanviem, que respirem. El que passa és que és la unitat. La unitat vol dir, quan a nivell mundial ens hem d'entendre parlant d'alguna que pesa, diem tonelades o diem quilos. Quan hem de parlar de distàncies, per entendre-nos en Xina i als Estats Units i nosaltres, parlem de quilòmetres o de metros. Llavors es va decidir que els 6 gasos que tenen efecte hivernacle, és a dir, que pugen a l'atmosfera i fan com de pantalla, reboten els rajos del sol, no surten i és com si visquessin dins un hivernacle, que majoritàriament són els gasos dels frigorífics, dels aires acondicionats, allò que en diuen fluoroclorocarbonados. Tots aquests gasos tenen en comú una unitat que és el carboni. Llavors vam dir, busquem un gas que sigui l'equivalència. Per això, totes les unitats, no us hi heu fixat i no és tan important, però baix del CO2 hi ha una E petiteta, que vol dir CO2 equivalent. Per exemple, un abocador, el que produeix, com un dels gasos principals, és metà, CH4. Una tonelada de metà a l'atmosfera fa tant de mal com 28 tonelades de CO2. Este metà, quan parlem a nivell entre tots, en més de parlar de metà o dels fluoroclorocarbonados dels aires acondicionats, ho fiquem en unitats que es diuen CO2 equivalent. És a dir, quan nosaltres diem que captem o capturem i emmagatzemem el carboni, no és la unitat de carboni com a tal, sinó que és aquells gasos que quan parlem de les unitats és CO2. Llavors, aquests gasos se poden liquar, se poden transportar i es poden guardar en uns llocs, no a tot arreu, però en uns llocs bastant. Estem investigant molt a quins llocs en total seguretat se poden guardar. Hi ha fosses marines en profunditat, però sobretot hi ha pous buits de gas i de petroli, tant si han estat aquests pous a terra com al mar. I és un lloc bastant segur, perquè el carboni allí s'hi troba molt bé. De fet, ja hi havia un altre derivat del carboni. I això, us diré, no és anecdòtic, és real, però és que s'entén. O sigui, a veure, vosaltres segur que fa 12, 14 anys i més que hi havia moltes persones que et deien que el canvi climàtic era una història inventada pels xinos o inventat per algú per fer negoci, o el primo de Rajoy o el que sigui. És a dir, era algo que no hi feien cas. Inclús hi havia molts treballs de doctors, de doctorandos, d'universitats molt prestigioses que presentaven documents dient que això del canvi climàtic no existia. Però va haver un antes i un després en una de les COPs que vam tindre. Quan vam veure que no seríem capaços, tots els països, d'agafar tot el carboni que hi havia a l'atmosfera, acumular-lo en un lloc per anar restant tot el que ens estava fent mal, vam preguntar al panel intergovernamental de canvi climàtic, als científics de canvi climàtic, que ens diguessin on podíem emmagatzemar aquell carboni per atraure'l de l'atmosfera i que no molestés. Carboni en general d'estos gasos. Llavors, jo, personalment,
que ja era negociadora, vaig pensar, jolín, a les mines de sal, perquè com a farmacèutica vaig pensar qualsevol derivat de carboni en el que hi ha una mina de sal, magnesi, sodi, etc., farà un carbonat que se solidificarà i allí no molestarà, no estarà en l'atmosfera, m'entens? Doncs no, me vaig equivocar. El millor lloc són els pous buits de petroli i de gas, que inclús ara, per acabar de treure aquell 10% de petroli que no podem, insuflem aigua en sals per a poder treure aquell petroli que és un petroli molt car. Però quan insuflem carboni equivalent, els gasos aquests, surt el petroli que queda i el gas carboni equivalent, que són tota la mescla dels gasos, se queda allí i no surt, no té cap interès en sortir. Clar, això va fer que en aquell moment es destapés què? És a dir, a veure si em sé explicar. Els països àrabs, els grans productors, l'OPEP, els grans productors de petroli, van veure que primer ens havien venut al món occidental el petroli i se'ls estaven quedant els pous buits. Però ara van pensar, ostres, ara aquesta gent necessita un magatzem que no els vendrem, sinó que els llogarem i els cobrarem cada mes el lloguer per emmagatzemar el carboni. O sigui, primer els venem el petroli i després tenim un alquiler de por vida. I llavors, estos del món àrab van deixar de subornar als professors corruptos d'Oxford, que eren els que presentaven els estudis de que el canvi climàtic no existia. Has anat seguint tota aquesta economia circular que t'he fet? Sí? És a dir, els gasos que no és en si carboni, que no és CO2, acumulats als pous de petroli i de gas, se troben també que es queden allí. I el problema el tindrem en que haurem de pagar el magatzem. Ja està. Vinga. Alguna altra pregunta? Classe universitària avui a Santa Cristina. Tenim una senyora allí que anava davant, que ha aixecat primer el braç, que jo la veig. Gracias. Quería preguntarte, nosotros como pueblo, ¿qué podemos hacer ahora y en los futuros años para ayudar precisamente a las nuevas generaciones? Vale. Pues yo en algún momento de la presentación he dicho que el esfuerzo que hacen muchos pequeños, todo sumado, es más importante que el esfuerzo que a veces hace una empresa o un país o uno grande. Porque somos muchos. Somos 8.000 millones. Prácticas tan sencillas como lo que nos pide la administración, como reciclar, gestionar bien nuestros residuos, reutilizar el agua. Muchas de las aguas que tenemos en casa son perfectamente viables para, por ejemplo, tirar de la cadena que no sea agua buena y que sea un agua gris. Es decir, todas las medidas que por suerte las nuevas generaciones ya en las escuelas están aprendiendo, todo muy pequeñito, pero todo suma. Tenemos que tener cuidado, por ejemplo, en el tema de la ropa, que las nuevas generaciones están muy acostumbradas a estrenar cada temporada, a luego tirar o dejar. El tema de la ropa es algo que genera muchas emisiones, el sector textil. Tenemos que ser como los nórdicos, usar más la bicicleta y no tanto el coche. Si vas al supermercado y tienes que cargar, se entiende, pero un trabajo a medio kilómetro, a 2 a 3 kilómetros, ¿por qué no vamos en bicicleta? Sobre todo con el buen clima que tenemos nosotros. Es decir, cualquier cosa, por pequeñita que sea, suma. Y si sumamos todos, pues mejor estaremos. Una altra. Elvira, tu que ets negociadora de la ONU, quina opinió tens sobre el que està passant a Ucraïna i el senyor Putin? Uau, vaya pregunta, Vaya pregunta, Jolín i Putin, De Putin podríem escriure un llibre. Vale. A veure, abans de dir-te d'Ucrània i de Rússia, que ara us diré, deixa que us digui una cosa dels boscos. Una de les idees o de les lliçons apreses avui és la importància que tenen els boscos. És a dir, mantindre'ls, gestionar-los, que facin la fotosíntesi, que facin bé. Si jo us pregunto quin és el pulmó del planeta, què em contestareu? Brasil, Amazònia. Els oceans, uau. Ui,
tots suspesos. A veure, els oceans capten com a molt un 10% de les emissions, però els necessitem. Però cada vegada estan més saturats, més plens de carboni, en la qual cada vegada capten menys. El pulmó del continent americà és l'Amazònia, és Brasil. El pulmó actual del planeta és la tundra russa. Fa pocs anys d'això, és a dir, no aneu malament. Al col·le segur que us van dir que l'Amazònia. Però recordeu que jo us he ensenyat que antes hi havia gel, ara ja no hi ha gel? I els arbres de la tundra fan la fotosíntesi? Este és el pulmó del planeta. I ojo al dato, el 52% de les emissions que capten les masses forestals les capta la tundra russa, 52%. Un 10% als oceans, un quasi 40%, quasi 30 i pico % restant, l'Amazònia. I després la miqueteta que queda repartido por el Pirineo y otras cosas. 52%. No pensaba... ¿Me oyes sin micro? Sí, te oigo. Es un dato que te estaba oyendo. Has hablado antes de que el 9%, que es la Comunidad Europea... De las emisiones. De las emisiones. Sí. Claro, eso, dices, pues eso parece como muy poco en comparación de lo que nos estás dejando aquí un poco chafados, con relación a ese 91% que hace más volumen que el 9%. Entonces, desde tu fundación, desde tu conocimiento y gestión en la ONU, ¿qué pensáis? ¿Qué vais a hacer? ¿Qué estáis haciendo con ese 91%? Vale. Claro, por mucho que tú hagas el 9%, si el 91% te va a chafar... Vale. Esta es la tercera pregunta. Me quedan las dos de Jordi. Estoy en que quería que todos supierais que el pulmón verdadero del planeta está en la tundra rusa. ¿Vale? También en algún momento he dicho que el primer día de todas las negociaciones es cuando los países a título individual pueden tomar la palabra. Muchos toman la palabra para pedir, porque ha habido un tifón en Filipinas y se han quedado sin infraestructuras, sin escuelas, sin carreteras. Es muy cañera, la ministra de Filipinas. Es una mujer y siempre pide. Y siempre le dan. No sé cómo lo hace, pero siempre consigue. Pero hay países que ofrecen, que no van a pedir y que ofrecen. En la COP de Doha, Noruega, el ministro dijo, mi parlamento, mis políticos de mi país han tomado una decisión. Nosotros tenemos una bolsa de dinero, así de grande, que es esta cifra. Y salió en el plenario la cifra. Yo no sé cómo se dice aquella cifra, porque estaba mirando si eran miles o millones de billones, o es igual, era un número que no sé cómo se pronuncia. Y nos dijo, esto es el 7% de los beneficios de todo el Mar del Norte de las explotaciones de petróleo y gas. Las diferentes compañías que lo sacan tienen obligación de dar un dinero. Nuestro Parlamento, cuando se empezó la primera explotación, dijo que esto se tenía que invertir en temas de sostenibilidad. Pero es que ya no sabemos cómo gastar tanto dinero. Ya tenemos todos los parques y las carreteras y lo tenemos todo lleno de flores, pero no sabemos. Entonces se ha tomado una decisión en el Parlamento que este dinero se lo vamos a dar a todos los países que tengan bosques y que sirva este dinero para mantener el buen estado de los bosques. Yo como España en este caso, donde reparten, siempre voy. Entonces, ¿qué pasa? Cuando se crea un grupo de trabajo para que nos pongamos todos los países de acuerdo en algo, pues todos quieren y tiran para casa, y es difícil, y a veces te cuesta 15 días. Durante esos 15 días que estuvimos esas 2 semanas en Doha, todos los que íbamos a la reunión nos costó ponernos de acuerdo, pero todos estábamos de acuerdo en una cosa, y es que estábamos muy contentos en que en el país del mundo que más bosques y captación tiene actualmente, que es Rusia, que ya lo sabéis, o sea, Putin, no vino nunca a las reuniones. En el plenario, por parte política, no se sienta el presidente de un país. Pero ¿os acordáis que durante 4 años Putin fue primer ministro? Pues las 4 COPs de aquellos 4 años, él estaba sentado en el plenario. Es una persona que impone, de hecho es una persona que da miedo. Es más bajito que yo,
¿vale? Y no lleva guardaespaldas, nadie. Solo lleva 2 personas por delante, para que le aparten la gente por si alguien no lo ve. Y él pueda caminar, pero no tiene nadie por detrás, porque da por hecho que no existe ninguna persona en el mundo que pueda atreverse a hacerle algo. Porque si no, las 3 generaciones de aquella persona van a desaparecer seguro, ¿vale? Entonces, Putin da miedo y habla poco. Y en aquellos 4 años pidió la voz o pidió palabra un par de veces, pero nos acordaremos todos, ¿eh? Cuando por fin, pasados los 15 días, los países que fuimos a las reuniones de cómo repartirnos el dinero del fondo noruego, el chairman, el jefe del plenario, dijo: ¿todos tienen el papel del reparto del fondo noruego este? ¿Todos están de acuerdo? Si hay alguien que quiere decir algo, es el momento. Esto es como una boda. Cuando tú aprietas el botón, en las negociaciones tienes 3 minutos. Yo me he pasado muchas veces entrenándome por la noche en el hotel, cronometrándome para cuando tengo que hablar que se me escuche y que se me entienda y concentrarlo todo en 3 minutos, ¿vale? Dan para poco, 3 minutos, pero Putin apretó el botón y se levantó y dijo: los bosques de la tundra rusa representan el 52% de la captación de todo el planeta. Estos son 5 segundos, y tiene 3 minutos para hablar. Se calló. Como él tiene, y todo el mundo, 3 minutos, nadie, y él tiene el botón, que es su derecho de voz, nadie puede hablar y no se escucha nada más. Y estar 2 minutos 50 segundos en un plenario de más de 2.000 personas en silencio es mucho tiempo. ¿Qué hizo Putin en estos 2 minutos 50 segundos? Empezó por la primera silla, que era Andorra, Angola, Armenia, Alemania, porque estamos por orden alfabético, y en casi 3 minutos estuvo, como hago yo ahora, mirando a todos a los ojos. A todos a los ojos. Y cuando llegó aquí a Zimbabue, a los de la Z, aún tuvo tiempo de hacer un barrido así y terminó la frase y dijo: ¿a todo el mundo le ha quedado claro? Y entonces nadie en el mundo, que representábamos el mundo en ese plenario, se atrevió a apretar el botón y a decir algo en contra. Y a todo el mundo le quedó claro que aunque no hubiera estado en ninguna reunión durante 15 días, ni él ni ningún representante de Rusia, el 52% de ese dinero se lo llevaba Rusia. ¿Vale? Este es Putin. Vale. Vamos a la guerra de Ucrania ahora. Venga, va. ¿Por qué Putin entra en Ucrania? Y en concreto el Donbass, que esta es la respuesta buena. ¿Por qué? Por el puerto. Por los cereales. Por el gas, va, por el gas. Pues este también va cerca de buena nota. Sí, el litio algo, pero no es el litio. No es el litio. A ver, el gas. Putin tiene todo el gas que quiere de las ex repúblicas soviéticas que se lo regalan a coste cero a cambio de armamento y defensa. El puerto no. Los cereales le sobran a Rusia, ¿vale? Entonces, ¿por qué Ucrania, que no es Ucrania, no le interesa a Ucrania, le interesa al Donbass? Pues le interesa al Donbass por los lantánidos. ¿Qué son los lantánidos? Las tierras raras. ¿Dónde se utiliza el lantánido? El micro. El lantánido, ¿sabéis aquellos móviles flexibles? ¿Vale? Llevan lantánido. ¿Sabéis las baterías que por tecnología e innovación, ¿quién me hablaba de baterías? Ahora acumulan la energía y no la pierden y la pueden devolver a la casa 2 días después si la necesitas en casa, porque esas baterías tienen, además de litio, lantánido. Pero tenemos un problema. Es la familia de los lantánidos, en la tabla periódica está el lantánido, es una familia de 7 elementos, todos lantánidos, pero solamente tenemos lantánidos en 5 países del mundo. Y se prevé que en los próximos 10-15 años serán los dueños de las nuevas tecnologías, las nuevas baterías, etcétera, los que tengan lantánido. En toda Europa, no digo Unión Europea, en toda Europa, incluida Rusia y Turquía, porque Turquía también es Europa, donde hay lantánido. En el Donbass, ni siquiera en Ucrania, en la provincia del Donbass.
Entonces, a Putin lo que le interesa es tener el Donbass, que sea suyo, porque tiene el antánido. ¿Y por qué está destruyendo de una manera tan amasacradora todo el Donbass? Porque está en el suelo, está abajo, no le interesa ningún edificio, ninguna infraestructura. Cuando hablas con la gente de Naciones Unidas, lo tienen claro. En las noticias esto normalmente no se explica, ¿vale? O sea que aquí va la respuesta de Putin, Ucrania, y ojo con los bosques de la tundra rusa, ¿vale? Dando respuesta a la pregunta de que somos Europa el 9% de las emisiones del planeta y qué pasa con el 91% restante, al principio de la presentación yo he dicho China es el primer emisor del planeta y emite un 31%, casi 32% de las emisiones del planeta. Pero les sigue Estados Unidos con un 14-15%, la India creciendo a veces 2 dígitos, la Federación Rusa y Japón. Estos 5 primeros, de casi 200 países, que son 197 para ser exactos, estos 5 países emiten 63% de las emisiones, 63%. Y por una parte está Europa, que es un 9%. Estos 5 países es muy bueno que se pongan de acuerdo en políticas de mitigación y adaptación, en transferencia de tecnología, porque de ellos depende el 63% del problema. ¿Vale? Entonces es aquí donde tenemos que centrar los esfuerzos. Pero en el resto, repito, hay algunos países como la República Islámica de Irán que por culpa de tener malas infraestructuras o instalaciones dejadas en medio del desierto, mal selladas, aquellos pozos de gas y de petróleo mal sellados, lo que ha quedado dentro está emitiendo las 24 horas. ¿Qué tenemos que hacer desde Europa, que somos el piloto y la tecnología? Ir a sellar aquellos pozos, por el bien de todos. Això també depèn de qui mana, O sigui, ara que venen eleccions, penseu-ho bé, Sí, penseu-ho bé. No sé, aquells partits polítics que parlen de sostenibilitat o que es preocupen per la sostenibilitat, és a dir, tots vosaltres que m'heu fet vindre avui aquí a aprendre una miqueta més, que d'això es tractava, no? De que aprenguéssim tots alguna coseta més. El què? A cortarnos las venas, ¿no? Es que pintan bastos, que dicen en sí. Yo tengo bastante fe en 2 detalles que pienso que son importantes. El primero es, todos sabemos que Inglaterra, que es el segundo después de Alemania emisor de Europa, con el Brexit salió de la Unión Europea. Hasta aquí, bien. Pero solo tiene un vínculo, que es las políticas climáticas, el mercado de carbono, de compraventa de derechos. Inglaterra sigue yendo a la subasta europea sus empresas a comprar. Es decir, este vínculo no se ha perdido. Y a nivel mundial hay un vínculo muy importante que se llama Kerry-Chia. ¿Quién es Kerry? Kerry es el negociador, es John Kerry, sí que al menos lo conocéis, el tío aquel alto, ¿vale? Es el hombre del cambio climático de Obama. Durante 8 años fue el negociador. Luego no fue negociador en la época Trump, pero no dejó de ir a las COPs y estaba, entre comillas, participando, ¿vale? Entonces, en el momento que gana las elecciones Biden, de aquellas 16 carpetas que firmó el primer día, una fue volver Estados Unidos a lo que es el Acuerdo de París e incorporar a Kerry otra vez en primera línea de negociación, ¿vale? Kerry es muy bueno, o sea, es realmente de aquellas personas que aprendes mucho, que evidentemente tiene 3 universidades detrás, no 3 grupos de investigación, 3 universidades detrás que lo asesoran, y una es solo temas legales. O sea que cuando habla con conocimiento de causa, ¿vale? Xie, que no lo conocéis tanto, es un catedrático climatólogo de China que cuando empezó Kerry en las negociaciones del clima, él era el negociador chino. Estas 2 personas, por suerte para la humanidad, se han hecho muy amigos y se entienden y trabajan en equipo. A veces, que pasa a menudo, Estados Unidos y China no se hablan. Están peleados porque la no sé quién del Senado ha ido no sé qué de Taiwán o cosas de estas, ¿vale? Entonces no se hablan. Pero en temas de clima siguen trabajando juntos. Y en el plenario, y hoy no he puesto la foto porque es de hace 2 o 3 años, pero la tendría que volver a poner para que la gente la viera. Cuando después de comer entras en el plenario de las 4 de la tarde, siempre entran, no de la mano, pero uno al lado de otro. O
se sientan cada uno alfabéticamente en sus zonas, pero siempre entran juntos, vienen de tomar el café o de comer juntos, hacen declaraciones juntos. Obama y el presidente chino, en septiembre del año 16, 11 meses después del Acuerdo de París, ratificaron el Acuerdo de París los dos el mismo día y a la vez. ¿Vale? Aquí hay un entendimiento total. Estos dos, uno representa el 32% de las emisiones del planeta y el otro el 15%. Es que casi tenemos la mitad. Pero ¿sabéis lo que han hecho muy bien estos dos que se entienden tanto? Han unido en el paquete a la Unión Europea. Y dices, pero si la Unión Europea es nada, es el 9-10%. Alto. La Unión Europea es el laboratorio climático del mundo, es el piloto de la fábrica. Antes de invertir a lo grande, haces un piloto, a ver si aquella depuradora, aquella que te da tecnología, funciona. Europa es el piloto. Y Estados Unidos y China, primer y segundo emisor del planeta, se han dado cuenta de que el 32% de las emisiones más el 15% de las emisiones más el 9% de las emisiones del planeta suman poco más del 50% de las emisiones. Y cuando los ves en un plenario, delante de la política que sea, de mitigación, de adaptación, de bosques, de lo que sea, que uno de los tres, o Timmermans, que por cierto, pequeño paréntesis, muy bueno Timmermans, yo lloraba que Merkel se fuera, porque pensaba, esta señora ha sido líder nata, nuestra jefa, impresionante que la podamos superar. Pues cuidado con el Timmermans, va por delante de Merkel, es mejor negociador, o sea, estamos en buenas manos y bien defendidos los europeos. Pues cuando estos tres, uno de los tres habla y los otros dos apoyan, ya puede cantar misa Putin y quien sea. Aquello va por delante porque tiene el 50% del plenario. O sea que aunque seamos, esto es como en las elecciones, vamos a ver quién gana el primero y el segundo puesto, pues que a lo mejor manda el tercero. Claro, depende de qué apoye, ¿vale? Pues así andamos en el plenario. És apasionante, és realment apasionante. Una pregunta, Elvira. Per Sí. la formació professional, que sóc docent, alguna vegada el conseller Cambray ha sentit una conferència teva? Primera pregunta. El conseller Cambray, si ha sentit alguna conferència teva? No. Primera pregunta. No. Segona pregunta, si l'ha sentit, t'ha dit si ha ordenat que a Catalunya tots els instituts s'expliqui això d'aquesta manera? No, jo voluntàriament vaig a moltes escoles de Barcelona o quan tinc temps com la Betània Patmos, que era on estudiava la meva filla, perquè primer vaig fer... Un dia la meva filla em va dir, mama, has de vindre a explicar-los als del col·le, no sé què. Dic, mira, tu parla amb el director, primer li explicaré al director i als professors. I després me van fer tornar perquè ho expliqués a l'AMPA o a l'APA o no sé com es deia. I després a tots els batxilleratos. I després hasta els de primària he arribat. Perquè penso que és molt important. Clar, vas adaptant... La conferència meva avui se tractava de que aprenguéssiu alguna coseta, on recordareu de Putin i tot això, però vas adaptant, claro, per a mi la conferència avui, amb tot carinyo i respecte, és un nivell 0, és un nivell de primària. Després ja pujarem al nivell. Si Jordi em diu vuelve, jo vuelvo, vull dir, el que mane Jordi, però sí, o sigui, fa molta falta i el conseller este ni el conec ni crec que em conega, però bueno, és igual. Què més? Perquè aquí hi ha gent que em diu que hem d'anar a sopar, però veig que no voleu, Continuem. A Putin. Uy, da para escribir un libro, No. ¿Hasta qué punto ha frenado o ralentizado la lucha contra el cambio climático la guerra de Ucrania? Y la segunda pregunta, usted no ha hablado nada de las centrales nucleares. ¿Qué pasa con la energía nuclear? ¿Debe desaparecer? Hoy es miércoles, ¿no? Miércoles. El lunes de esta semana cené en Madrid, en casa de la embajadora alemana, que tiene Alemania en España, con el ministro de Energía, Nucleares y Carbón alemán. Y salieron chispas de aquella cena, porque claro, él es del grupo de los verdes, pero las nucleares son necesarias porque son un seguro, porque tendremos días muchos que no habrá viento, no habrá sol, tendremos los pantanos vacíos
Y si no queremos quemar fósiles, gas, carbón o petróleo y derivados, ¿qué hacemos? ¿Les decimos al hospital que paren todas las operaciones porque no hay luz? Es decir, las nucleares, con todo el respeto para el que sea antinuclear, desde mi punto de vista humilde y técnico, son necesarias las de sexta generación, quinta y sexta generación, porque tecnológicamente son buenas. Tienen un problema, que son los residuos nucleares, que es pequeñito, largo en el tiempo, pero pequeñito en el espacio, y sabemos cómo tratarlo. Pero las nucleares son necesarias porque nos aseguran ese 20% del mix energético que nos asegura que no pare nuestra economía ni nuestras operaciones en quirófano, por decir algo. Esto en cuanto a las nucleares. La guerra ha afectado mucho, no tanto a nosotros, que nos suministramos de gas ruso o no ruso por otros lados, pero sí ha afectado mucho a países como Polonia y Alemania. Por cercanía, por climatología, porque no tienen infraestructuras y dependen de, pero también nos ha ido bien a los europeos porque nos ha hecho espabilarnos y implementar más rápido las renovables, investigar más en baterías, es decir, alguien a veces cuando te aprietan es cuando realmente te pones y te espabilas, ¿vale? Entonces, hay pros y hay contras. Putin, bueno, es un tema aparte. Y bueno, y es que nos tenemos que ir a cenar, pero nadie me ha preguntado por Trump, ¿eh? Es que Trump da mucho que sí, ¿eh? Sí que, si de Putin un libro de 4, ¿eh? Trump es auténtico. O sea que, bueno, me lo guardo para las próximas reuniones. Y bueno, y no sé, si ahora ya no veo más brazos levantados. Sí? Sí, vale, ya está. Gràcies.